Seguretat de subministrament, nosaltres, quan vam començar amb Grans Lluçanès, vam veure que l'única garantia que teníem de subministrament era anar a buscar directament el tronc al bosc. Això, donat la, econòmicament, els costos d'extracció de la fusta i després de manipulació, i veient els models productius d'altres països, doncs ens vam adaptar al que eren uns costos òptims. Per això es va crear aquesta empresa, Aplicacions Energètiques de la Fusta, que juntament amb Serradora Boix, doncs, garantim el subministrament. Aquest és un punt molt important. Utilitzem un subproducte i aquest subproducte ja ha passat per un procés de refinació, ja ha passat per un procés de molturació i tenim una matèria totalment apta per començar a treballar-la, per fer pellet. La capacitat d'estocatge durant l'estiu, produïm el juny, juliol, agost, setembre, amb la certesa de que vindrà l'hivern. Hem de tindre una capacitat d'estocatge important. El que hem après durant els últims anys és que hem de produir durant tot l'any i, com us he dit abans, subministrar durant poc temps. Aquesta capacitat és important tindre-la, així com poder-se recolzar en punts de venda i en magatzem distribuïdors. Evidentment que sense una capacitat financera això és impossible. El que produeixes en 6 mesos ho has de vendre en 6 mesos a vista, i això és un dels grans de les grans barreres que tenim ara com a productors de pellet. El poder financiar un producte que evidentment l'haurem de vendre més endavant. El nostre model productiu i l'actual, com us he explicat, passa per agafar els subproductes de la serradora Boix, de l'activitat de la serradora Boix, i transportar-los. Poso en vermell, el transport sempre ha sigut un hàndicap per augmentar els costos de producció, cap a la planta granulat de grans. I una vegada granulat, doncs, distribuïm el pellet doncs, arreu de Catalunya. El model del futur, i aquí entrem només a posar-vos a la nostra idea de futur amb el creixement en paral·lel de la demanda, és poder eliminar els costos de transport i poder centralitzar i unificar el que és la planta d'assecatge amb on és la matèria prima i la planta de producció de pellets. Aquí he posat planta de pellets de fusta més planta de cogeneració. Els models europeus i el model de futur que nosaltres plantejàvem passava per una producció elèctrica, aprofitar una producció de pellet per també optimitzar el cicle i produir electricitat. Aquest model ara mateix està amb un gran interrogant per la supressió de les primes per part del govern, i s'haurà de veure com va evolucionant aquestes primes, si realment el que fan és vetar la producció elèctrica o bé i ens donen peu a poder ser més òptims. Les plantes de cogeneració associades a plantes de pellet únicament és un medi pel qual baixem costos de producció, amb la qual cosa podem ser més competitius i podem tindre un producte més amb un preu més baix. I moltes gràcies. Si teniu...